Hem vingut a la marxa per la llibertat, per protestar per l'empresonament de tot el que és el nostre govern, per l'exili, pels nostres drets i pel nostre país. Avui no es va a col·le, fem vaga i venim a caminar per defensar la democràcia en aquest país. Avui ens toca caminar, però nosaltres no podem gaire, però farem el que podrem i quan no puguem recularem i tornarem a venir cap aquí. Jo amb moto he vingut perquè em van convocar els d'Òmnium que tots els tractors i motos que poguéssim vinguéssim per obrir la marxa. Bé, anirem fent diferents rutes, diguéssim, el que podem aguantar. En principi arribarem a Centelles, si podem fins a la Garriga, demà hi tornarem una estona més, però tot no, perquè no estem preparats per fer tants quilòmetres. Avui ens hem llevat molt d'hora, cap a les quarts de sis del matí, jo vinc de Llanars. Nosaltres dos venim de Camprodon. I venim aquí a protestar per la sentència injusta que ens han caigut a tots. Venim d'aquí Vic mateix, hem arribat a la plaça 1 d'octubre a les 8 del matí, per ja començar a ambientar i estem aquí a primera fila. Bueno, arran de la sentència ens ha fet que ens animéssim més a participar en els actes. Home, havia de ser així, ja és el que esperàvem, vull dir, és un dia important i hi ha la gent que hi ha d'haver, molta. Avui el que fem és fer evident que tot el país està mobilitzat i per tant aquestes marxes que vindran doncs, de 5 punts de Catalunya, d'arreu del país, a confluir divendres doncs, a Barcelona. No? Això és un símbol. Ens acompanyen en aquest sentit dones dels empresonats. Això és el que el connecta amb la nostra realitat, no? Perquè llegir la sentència és veure que realment hi ha una realitat paral·lela que realment la gent no sap el que ha passat aquí, que no té cap mena d'interès per saber-ho. Que en un primer moment va ser una patacada, evidentment, però bueno, quan els vam veure el dilluns a la tarda, doncs ja, bueno, ells ho havien paït, nosaltres també, i ara endavant, més fortes que mai. Caminaré tot el que, bueno, el primer tram o el que pugui, però per mi és que això és energia i em dona molta força, a banda que és bonic, és la sensació aquesta simbòlica d'estar caminant i de mirar endavant. I en Jordi, per exemple, em deia, has de fer tota la marxa, perquè clar, passa per la meva comarca, perquè clar, és la seva comarca, no en el moment que passem. I jo li deia, bueno, ja en parlarem, eh? Jo anirem fent, però bé. No, però bé, ells molt contents perquè veuen tot el recolzament de la gent. Independència! Ei! Independència!